Hola a tots. Bon dia en aquests temps tan estranys. Soc l'Alicia Molina, narradora, i volia portar-vos una història que a mi sempre m'agrada molt, que és la història d'un altre company narrador, el Pablo Albo, i és la història d'un nen que es diu Alberto. I l'Alberto, un dia, rep una notícia, que és que la seva tia Marta ha marxat i ell, que se l'estimava moltíssim, decideix anar-la a buscar. I per fer-ho, agafa les coses que un necessita fer per fer un gran viatge, que és una motxilla que omple amb pa, amb aigua, amb una mica d'abric, i unes bales d'aquelles de jugar per no oblidar-se que és un nen. I quan està ja a punt d'agafar la porta, pregunta a la família que on és la tia Marta, on se n'ha anat. I els pares li contesten que se n'ha anat molt lluny. Tan lluny, que no s'hi pot arribar. Tan lluny, que d'allà ningú no en torna. I clar, l'Alberto, pensant on podia ser aquest lloc tan lluny, s'imagina doncs que devia de ser el mar, per exemple, perquè per ell, des d'allà on vivia, el mar estava superlluny. Així que va agafar la motxilla amb totes les seves coses i se'n va anar directe cap al mar. I allà hi va arribar. I quan va arribar al mar, doncs el va cridar des d'allà on estava i li va dir: "Mar, on és la meva tia Marta? Què l'has vista?" I el mar, que va rebre la seva veu, es va aturar un moment totes les onades que feia així, i va dir: "Un moment, que busco." I va buscar fins al fons del tot, va buscar per tots els ofegats que tenia, que en tenia molts. I va dir: "Ostres, aquí no hi són." I va mirar també per tots els vaixells que surtaven la seva esquena. I tampoc no la va trobar. Així que va treure el cap al mar, del mar, i li va dir a l'Alberto: "Alberto, aquí no hi és la teva tia. Busca a l'altre cantó, a veure si allà la trobes. O millor dit, busca el vent, això," li va dir al mar. "Busca el vent, perquè el vent es mou per tot arreu i és possible que ell sí que sàpiga on és." Així que l'Alberto li va donar les gràcies i se'n va anar a buscar el vent. I per fer-ho, se'n va esfilar a l'arbre més alt que hi havia en aquella contrada. Va pujar molt amunt i des d'allà intentava parar el vent, però ja se sap que el vent va d'un cantó a l'altre. I li deia: "Un moment, vent, un moment, que et vull preguntar una cosa. Saps alguna cosa de la meva tia Marta? L'has vista?" I el vent, que coneix totes les veus, de les antigues a les més recents, les que estan més lluny i les que estan més a prop, es va aturar i va dir: no la sento la teva tia Marta, però espera. I aleshores es va ficar per totes les cases, que com que estaven plenes de gent, era molt fàcil en aquell moment de saber si estava la tia Marta. I va ficar-se per les finestres i per les portes, fins i tot en els racons plens de secrets, allà, i no la va trobar. I el vent li va dir a l'Alberto: "Ostres, doncs no hi és. Però escolta," li va dir el vent, "puja més amunt, fins als núvols, perquè els núvols segur, vaja, és que els núvols ho veuen tot, així que possiblement ells sí que sàpiguen dir-te on és la teva tia." I l'Alberto li va donar les gràcies al vent i allà que se n'hi va anar, més amunt encara. I per enfilar-se per arribar fins als núvols, va agafar la muntanya més alta, més alta, més alta, que la coneixem tots, quina és la muntanya més alta, eh? Que sí? Doncs aquella muntanya tan alta que tenim aquí ben a prop, allà s'hi va enfilar. I des d'allà va començar a cridar: núvols!" I de seguida els núvols, mare meva, portaven un cachondeo els núvols, perquè s'ho passen sempre tan bé, anar fent així boletes i formes estranyes i dibuixos, i anant d'un cantó a l'altre, portant per aquestes boles de vent que les fa jugar. I aleshores l'Alberto va dir a un dels núvols: sabeu res de la meva tia Marta? L'heu vista?" I un dels núvols va dir: "Ai, la teva tia Marta, sí, sempre ve amb nosaltres a jugar. Però ara què pensem? Fa dies que no ve." I un núvol li va dir a l'altre: que sí, que fa dies que no la veiem, a la tia Marta. És veritat, on deu ser?" "Doncs no ho sabem, Alberto, però pregunta més amunt, ves fins al sol." I l'Alberto va mirar cap amunt, que només veia núvols, i va dir: "A on més amunt? Però si aquí no es veu res." Diu: "No siguis tan oca, puja més amunt, hombre. Puja, enfila't més a la muntanya, que ja veuràs." I l'Alberto va començar a caminar per una massa espessa, perquè ja sabem
que els núvols estan plens de boira i no es veia res de res de res, una cosa, però ell confiava que li havien dit que més amunt, trobaria el sol. Així que va seguir pujant, així com a les palpentes. I finalment, uau, finalment va veure una llum fantàstica i era el sol. Era el sol que tenia allà a sobre. I aleshores l'Alberto des d'allà mateix li va dir: sol, què has vist per casualitat la meva tia Marta aquí? I el sol, que acarona tots els caps de tots els habitants del planeta, va mirar un moment i va dir: doncs la teva tia Marta no la veig. I aleshores li va dir a l'Alberto: uau, així vol dir que no està en aquest món la meva tia Marta. Però ràpidament el sol li va dir: un moment, perquè jo només il·lumino una part del món, l'altra part la contempla la nit. Ah, va dir l'Alberto, i com es fa per arribar a la nit? I el sol li va dir: ui, això sí que no ho sé, perquè saps què passa? Que a mi em tenen prohibida l'entrada, així que no et puc ajudar. I l'Alberto es va quedar així assegut, tot pensatiu, dient: ara què faré? Com es fa per arribar a la nit? Però tot d'una es va adonar que la nit, pam, va arribar. I és que és veritat que la nit no ha d'anar a buscar-la, que la nit arriba. I tan aviat com va arribar, de seguida l'Alberto li va preguntar: ai, senyora nit, estic buscant la meva tia Marta, què podria dir on és? I la nit, que és coneixedora de totes les criatures que dansen per ella, tant si es perden, com si estan desesperades, com si udolen a la lluna, com si confien en l'amor, a totes les coneix. I no li va caldre ni un segon per dir-li: mira, Alberto, aquí no hi és la teva tia Marta. I en aquell moment l'Alberto va saber que aquell viatge s'havia acabat i que havia de tornar a casa seva. Uau! Havia de tornar sense la seva tia, amb les mans buides. Però caminant de retorn es va adonar que l'absència de la tia, el no tenir-la al costat, se li feia com més suportable, perquè havia après de la nit aquella soledat tranquil·la. I també, caminant, podia recordar aquelles veus de la tia quan jugava amb ell, quan li cantava, quan li explicava contes, perquè havia après del vent com era això de reconèixer les veus que arriben d'altres llocs. I també, mentre es tornava, en un moment, uau, en un moment va sentir com un pes molt gran a la motxilla, alguna cosa que el feia caminar com així, que no podia més, i aleshores es va aturar, la va obrir. Ai, s'havia trobat amb dues gotes de mar, que eren així salades, com les llàgrimes. I aleshores les va deixar a la voreta del camí. I es va tornar a posar la motxilla i va sentir que ara sí, que anava molt més lleuger i que podia arribar allà on volia. I allà on volia era ni més ni menys que a casa seva. I quan ja va arribar, va treure tot el que li quedava de la motxilla i es va trobar un tros de núvol flonjo, i se'l va mirar i va dir: el guardaré, perquè havia comprès que a vegades estava bé no tocar de peus a terra. I quan ja ho havia recollit tot i ja pensava que el món ja s'havia acabat aquell viatge, aleshores es va trobar amb un raig de sol, l'últim raig de sol que se li havia colat a la motxilla. I quan el va mirar, alguna cosa es va il·luminar dintre seu, i aleshores l'Alberto ho va veure tot molt clar. I conta.